gairebé ningú al món podia inventar-se tot el que... Hola, molt bona nit. Convertida en una de les obres arquitectòniques més complexes de la història, la Sagrada Família es vestirà de gala aquests dies per rebre la visita de Benet XVI. Antoni Gaudí va dedicar 43 anys de la seva vida a aquesta obra i va deixar un intrincat disseny de models codificats que permetrien a les generacions futures completar-la. Durant la Guerra Civil, aquests models es van destruir i s'obria l'interrogant de com continuar-ne la construcció, perquè ningú entenia el complex sistema geomètric necessari per interpretar els models de l'arquitecte i traslladar-los a la realitat. El documental que presentem ens explicarà el repte de com completar el temple de la mà de l'arquitecte neozelandès Mark Burry i també de l'equip d'arquitectes i artesans que han passat bona part de la seva vida dedicats a descobrir i interpretar l'obra d'Antoni Gaudí. No em va costar gens quedar amb els dos directors, perquè en aquella època tenia una visió de les coses totalment neozelandesa i m'imaginava que et presentaves i deies «bon dia» i anaves per feina. I em van dir «li interessaria treballar en això com una mena de projecte d'investigació?» La columna de Gaudí de doble giro es genial, es una cosa genial, ¿no? Lo ves y yo que la he hecho a mano y ves cómo sale, te quedas impresionado. Estem amb una aventura artística que la història jutjarà i si no ho hem fet prou bé, doncs no en podem pas donar la culpa a en Gaudí. Ara, sense en Gaudí, això no s'hauria fet. Això sí que és una cosa que n'estic totalment segur. L'Església de la Sagrada Família de la ciutat de Barcelona és una de les millors obres mestres arquitectòniques de l'època moderna. La va dissenyar Antoni Gaudí, que va dedicar a aquest projecte 43 anys de la seva vida. Quan es va adonar que no estaria acabada abans que ell es morís, va deixar uns models intricats i codificats amb unes indicacions que significarien un repte per les generacions futures. Una de les moltes ironies referents a Gaudí, una de les coses que produeixen un gran neguit, és pensar que aquest geni mai va veure aquesta teoria posada en pràctica. Així doncs, si algú va a la Sagrada Família i admira el que s'ha construït des que ell es va morir, està observant una manifestació d'una cosa que ell no va veure mai. Per consegüent, ell no va dir quines eren les seves intencions a l'hora de traslladar els models a escala a la construcció. Pedra líquida. Descobrint els secrets de Gaudí. La gent es pregunta per què triga tant la construcció de la Sagrada Família. I és veritat que la Sagrada Família és un edifici de llarga construcció, per diverses raons. Primer, perquè és un edifici gran en dimensions en planta, gran en dimensions en altura, però a part, un edifici complex i de molt ben projectat per Gaudí i molt diferentment projectat en cada part. I per tant, això fa que cada part sigui un repte diferent. Quan estem percebent l'obra de Gaudí, si estàs mirant activament, doncs
veient que cada cosa va estar pensada, que no era en va. Era una part del projecte que ell tenia molt en compte. Ell considerava que tot era un corpus, un cos humà. Llavors nosaltres, la nostra obligació des del projecte és entendre aquesta manera de percebre ella, de fer, de construir i captar-la. Això sempre queda tapat, molt del mig, sobre els missions. El 1883, Antoni Gaudí va rebre l'encàrrec de supervisar la construcció d'una església neogòtica modesta. Ja conegut per la seva originalitat, aviat en va transformar el disseny i li va donar proporcions catedralícies, amb 18 torres elaborades que adoptaven una forma piramidal que perforaria el cel a una altura imponent de 170 metres. Quan l'home anomenat l'arquitecte de Déu va morir el 1926, la veritable genialitat del seu disseny trigaria dècades a sortir a la llum a través de l'esforç dels que l'havien d'acabar. Tenia moltes ganes d'estudiar Gaudí per les meves arrels neozelandeses, perquè quan vaig veure els seus edificis, sobretot els primers, em vaig adonar de la fusió fantàstica entre l'arquitectura cristiana i la islàmica. I m'imaginava que en algun moment tornaria a Nova Zelanda i aleshores pensava que hi hauria la necessitat de trobar una veu comuna pel component maori i el colonialista de la societat, alguna mena de veu arquitectònica que fos comuna a tots dos. I vaig pensar que Gaudí seria una referència excel·lent, però, evidentment, quan el vaig començar a estudiar més a fons, em vaig adonar que només havia rascat la superfície. No em va costar gens quedar amb els dos directors, perquè en aquella època tenia una visió de les coses totalment neozelandesa i m'imaginava que et presentaves i deies «bon dia» i anaves per feina. I al cap de poc estava parlant amb aquells dos senyors que tenien gairebé 90 anys. Hi havia el senyor Bonet Garí, que és el pare de l'actual director, en Jordi Bonet, i l'acompanyava el senyor Puigboada. I em van ensenyar aquells fragments de models trencats i em van dir el que va passar els últims anys va ser que Gaudí es va inventar un sistema basat en una geometria concreta